Bon dia, som a Manresa, a les piscines municipals, seu del Club Natació Minorissa, on la Universitat Ramon Llull ha organitzat per segon any consecutiu els Campionats de Catalunya Universitaris de Natació. Un campionat en el qual hi han representades 11 de les 12 universitats catalanes i en el qual hem disputat durant el matí d'avui 25 proves, 12 d'elles masculines, 12 femenines i la prova estrella que han sigut els relleus mixtes, on hi ha hagut una gran competència. Per la Universitat Ramon Llull ha sigut un plaer tornar a tenir la confiança de l'esport català universitari per organitzar aquest campionat, així com agrair a les 11 universitats catalanes la presència amb els seus responsables tècnics en aquesta competició i l'ajuda prestada. És un orgull com a Universitat Ramon Llull poder haver realitzat aquests campionats. Esperem poder-lo repetir l'any vinent i deixar la presència de l'esport català universitari al més alt nivell. No t'ho perdis, som esport universitari.